Bé, hola a totes i hola a tots, benvingudes al meu canal. Hi ha una nova correcció, és una altra correcció com les darreres que he penjat, en la qual avaluarem una mediació escrita a partir d'una fitxa, que és la fitxa de mediació oral sobre l'agricultura urbana, que teniu penjada gratuïta a la meva pàgina web i que podeu descarregar-vos i que realment pot servir de referència tant per a l'examen de C1 com per a l'examen de C2 de prova de certificació de valencià d'Escola Oficial d'Idiomes. Sempre vull deixar clar que aquestes correccions que faig les podeu contractar a la meva pàgina web i que les faig en un màxim de 3 dies i que són correccions amb assessorament i que corregisc segons els criteris del marc europeu comú de referència i del Companion amb nous descriptors del marc en el qual s'especifiquen més descriptors i es perfila d'una manera més detallada el que és la destresa de la mediació. Aleshores, això és el meu criteri, el criteri que jo seguisc per a la correcció d'aquestes expressions tant orals com escrites, tant de mediació com de creació d'interacció, de monòleg, de diàleg, i també són els criteris que fan servir les institucions oficials de certificació, tant de valencià com d'anglès, etc., a l'estat espanyol i en general a la Unió Europea i fins i tot als països del Consell d'Europa, que són més països més enllà de la Unió Europea. Bé, anem per feina. En aquest cas, el que havíeu de fer era un informe sobre l'aplicació d'un pla per al foment de l'agricultura urbana que us havia encarregat la regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Castelló a partir d'un estudi, d'uns criteris d'una altra ciutat, i vosaltres sou un tècnic de l'Ajuntament i heu de fer l'informe en el qual justifiqueu la necessitat o les possibilitats que ofereix les possibilitats que ofereix l'aplicació o la implementació d'horts urbans a la ciutat de Castelló. Bé, un moment que obriré la redacció, així la tenim, i ara començarem a corregir. A veure, és un informe, per tant, l'estructura de l'informe sempre comença dient, a veure, ho posaré així perquè ho vegem més gran. Podeu veure també un altre model corregit d'aquesta mateixa fitxa de mediació, que això va molt bé per a comparar, i en este cas el títol hauria de ser alguna cosa així administrativa del tipus informe sobre l'aplicació del Pla d'Agricultura Urbana per a l'Ajuntament de Castelló. És a dir, un títol molt descriptiu per a un informe tècnic. A veure, al present informe s'explicarà la possibilitat d'implementar una campanya per a estimular l'agricultura urbana a la ciutat de Castelló de la Plana. D'acord? No. En el present informe. D'acord? Per què? Perquè un informe no és un lloc físic, és un lloc abstracte. Per tant, en el present informe s'explicarà. Això vos poso també en l'enllaç a les remarques d'ús de les preposicions perquè ho reviseu. En el present informe s'explicarà la possibilitat d'implementar una campanya per a estimular l'agricultura. Bé, així ja estem fent una cosa que vos he repetit moltes vegades que en la mediació no heu de fer, que és calcar literalment enunciats o paraules o estructures que se vos donen en l'enunciat. Si voleu treure-vos un C2 o també per a un C1 heu de mostrar genuïnitat, que teniu un coneixement avançat de la llengua, i si vos dediqueu a calcar la informació de la fitxa el que esteu mostrant és inseguretat i poca riquesa i poc de domini de la llengua.
i l'avaluador no pot endevinar si sabeu molt de valencià o no, li ho heu de demostrar amb paraules, amb estructures, amb bona pronúncia, amb genuïnitat, etc. En primer lloc, serà necessari fomentar l'agricultura urbana des dels llocs més rellevants de la ciutat. Aquests llocs són l'Ajuntament, els centres comercials, els centres hospitalaris i les escoles. D'acord, a veure. Des dels llocs més rellevants de la ciutat. Així tenim una repetició lèxica, que és la repetició de la paraula llocs, que realment no està aportant riquesa lèxica. Mireu si fa servir vegades la paraula lloc. Això al final el que demostra és poca riquesa lèxica. Com podríem substituir la paraula lloc? Doncs en primer lloc, d'acord, l'agricultura urbana des dels organismes més rellevants de la ciutat. Jo s'hi posaria una coma i faria una estructura una miqueta més complexa, com són l'Ajuntament, els centres comercials, els centres hospitalers i les escoles. Heu de demostrar riquesa lèxica, però també sintàctica d'estructures. Això no vol dir que compliqueu el text per complicar-lo, però sí que mostreu estructures de comparació, de subordinades, sempre que el discurs les justifique, clar. En segon lloc, serà important per promoure aquest fenomen començar a realitzar campanyes publicitàries que es fomenten des dels punts nomenats a l'anterior paràgraf. Alerta amb la paraula nomenar, que tot i que s'està ampliant les seues accepcions, el seu significat al diccionari normatiu valencià, tradicionalment no és exactament el mateix esmentar que nomenar que anomenar. Així seria esmentats. Nomenar és normalment atribuir un càrrec. L'han nomenat alcalde o l'han nomenat president. Aleshores així no seria. I després està anomenar o anomenats, que vol dir que es diuen d'aquesta manera. Els ciutadans anomenats de primera, no sé. En aquest cas, la precisió lèxica ens condueix a fer servir la paraula esmentats, així, perquè estem en un C2 i hem de ser genuïns i precisos. A més, la creació i desenvolupament de jardins. Intenteu sempre que si en una enumeració de dos elements o de més elements en el primer li poseu article o li poseu preposició, en el següent també ho heu de fer, d'acord? La creació i el desenvolupament de jardins i horts comunitaris pot resultar beneficiós per a millorar tant la bellesa com el medi ambient de la ciutat. D'acord. Normalment, davant d'infinitiu, en els usos de per i per a, que això ho podeu veure en el vídeo que he enllaçat al principi de remarques d'ús de les preposicions, davant d'infinitiu normalment no posem per a, posem per millorar tant la bellesa com el medi ambient de la ciutat. En tercer lloc, una altra mesura per tal de fomentar aquest tipus d'agricultura als habitatges dels habitants de Castelló, una altra vegada notem una redundància lèxica, d'acord? Als habitatges dels habitants de Castelló, doncs jo posaria els habitatges dels castelloners o els habitatges dels residents a la ciutat, sempre que siga possible En tercer lloc, una altra mesura per tal de fomentar aquest tipus d'agricultura als habitatges dels habitants, als habitatges dels ciutadans d'aquesta localitat o als habitatges dels residents a la ciutat, sempre que siga possible per temes de capacitat, és donar facilitats per estimular la plantació d'horts. Així, un corrector us posaria això, M-org, que vol dir mala organització. Tot i que es poden entendre les idees, l'oració no està ben construïda. Té ahí molta informació al principi que hauria d'anar després, és que no està ben fluida, no? En tercer lloc, una altra mesura per tal de fomentar aquest tipus d'agricultura als habitatges dels habitants de Castelló, sempre que siga possible per temes de capacitat, és donar facilitats per estimular. Tot això és massa llarg, d'acord? Hauria de ser, en tercer lloc, es donaran facilitats per estimular la plantació d'horts, no. Es donaran facilitats per a
per a la instal·lació d'horts urbans per tal de fomentar aquest tipus d'agricultura a la ciutat sempre que sigui possible per temes de capacitat. És a dir, que la segona part hauria d'anar al principi del paràgraf. Com per exemple descomptes per comprar subministrament o ajuda d'experts en plantacions ecològiques. D'acord. Per concluir, no, això està malament. El verb és concloure. Per concloure, ahí t'enllace el vídeo de remarques de morfologia verbal perquè te'l repasses, perquè concloure és un verb de la segona conjugació, no de la tercera, i tenim altres verbs d'aquest tipus com recloure, incloure, etc. M'agradaria comentar, se li ha oblidat una R, que totes i cadascuna de les propostes nomenades, esmentades o referides, posem referides per no repetir-nos com abans, són importants, ja que amb la implantació d'aquestes mesures es consumiran, sobre l'accent, aliments ecològics. Així et remet al vídeo sobre l'accentuació en valencià perquè ho repasses. Consumiran aliments ecològics i les futures generacions rebran una educació basada en el respecte al medi ambient. A veure, així faltaria assignar, no sé, Mireia Sales Ferrer, tècnic de medi ambient de l'Ajuntament de Castelló. I també, com que és un document oficial, és un informe que ha de tindre unes implicacions després per a l'aplicació a la localitat, com bé també que estava dient que com que es tracta d'un document oficial que vos han demanat des de la regidoria i per tant es tracta d'un text administratiu, com tots els textos administratius, sol·licituds, reclamacions, notificacions oficials, haurà d'anar signat al final amb una signatura, una firma, data i lloc, Castelló de la Plana, tal de i signat, d'acord? I el càrrec i el càrrec oficial i el nom i cognoms de la persona experta, en aquest cas una tècnica de medi ambient, que ha elaborat el document, no? L'informe per a una futura aplicació de l'agricultura ecològica o ampliació de l'agricultura, foment de l'agricultura ecològica a la ciutat de Castelló. Bé, a veure, aquesta mediació, pel que demostra, és una persona que sí que s'aclareix bé, que té un domini acceptable del valencià, però que no arriba a una destresa avançada de C2. Per què? Perquè no demostra una riquesa suficient, té repeticions sistemàtiques de vocabulari, tal com trobem que hem marcat en groc, ara ho marcaré en roig, repeticions de vocabulari com llocs, que no mostra riquesa lèxica, habitatges, habitants. Realment li faltaria algun tecnicisme i no repetir les paraules i les estructures de l'enunciat i de la infografia de mediació. S'ha de mostrar que es coneixen estructures tècniques específiques, vocabulari específic de l'àmbit d'especialitat que siga, en aquest cas del medi ambient, de l'agricultura, de l'ecologia, i això s'ha de demostrar en la fitxa, a banda d'una sintaxi una miqueta més atrevida que la que ha fet servir aquesta persona, que sí, que no ha fallat molt en la sintaxi, però sí que ha fet unes estructures com molt bàsiques, i en un C2 sí que s'ha de poder demostrar una mica més, a banda que en el quart paràgraf l'organització de la informació no era la més apropiada. Per tant, aquesta persona hauria de millorar la qüestió de l'escrit i en la mediació anar molt en compte de respondre exactament a l'estructura del gènere textual que es demana, en aquest cas un informe, la persona no ha sigut rigorosa a l'hora de marcar els elements introductoris i finals paratextuals del text, ja que el títol no era del tot exacte i aplicat a un informe administratiu, i a més al final de tot tampoc ha signat amb data, hora, càrrec i nom oficial de la
especialista en el camp a la qual se li ha encomanat un informe que és una qüestió seriosa per a l'aplicació futura en l'Ajuntament de Castelló per a tota la ciutat. A l'Ajuntament de Castelló per a tota la ciutat, a banda d'una certa confusió lèxica que no es pot, que no fa bonic en un C2 al mateix temps equivocar-se amb la morfologia verbal d'un verb com concloure també ens marcarà d'una manera bastant definitiva per a un C2. Aleshores, i una xicoteta falta d'accentuació que tampoc ajuda, serien les errades principals que té aquest text. Més que quantitat d'errades, el que passa és que no demostra una riquesa de vocabulari, de sintaxi i una adequació suficient al que demanava l'enunciat. Aleshores, per això no tindria un suficient nivell per a aprovar aquesta mediació en un C2 i en un C1 segurament podria aprovar justeta, dependria del que fa en la mediació oral per a traure la nota final de la mediació. I quant a la precisió lèxica en un C2, que hagi vist el tema d'anomenar, nomenar i esmentar, vos remetré així a una altra píndola que he penjat aquest mes d'agost perquè la repasseu sobre sentar, assentar, assentar-se, seure's i asseure. Seure i seure's i asseure's. Per què? Perquè és un altre cas d'una sèrie de doblets verbals o paraules que tenen un significat molt paregut i que normalment en castellà no acaba de calcar-se en la mateixa estructura de paraules i per tant ens confon. I aquestes qüestions subtils en un B2 no tenen pràcticament importància, en un C1 comencen a tindre importància, però en un C2 aquesta precisió lèxica, aquesta exactitud quirúrgica pràcticament a l'hora de fer servir la semàntica, el doble sentit, la ironia, l'exactitud tècnica de les paraules, de les estructures, ha de ser més avançada i més precisa. Aleshores, és el que vos estic dient. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si voleu contractar aquest tipus de correccions assessorades que vos serveixen per veure exactament el vostre nivell, per exemple, aquesta persona hauria de treballar una mica més per aprovar un C2, però en un C1 probablement podria estar al seu abast, i també els vídeos i els materials que vos recomano per reforçar els punts febles específics de cadascú. Si voleu contractar aquest servei, el tinc disponible amb unes unitats limitades perquè, clar, no puc dedicar tot el temps que voldria a aquest tipus de correccions, però sí que normalment tinc disponibilitat totes les setmanes per poder dedicar un temps a aquest tipus de correcció i assessoria puntual sobre correccions puntuals d'orals i d'escrits segons les necessitats de cada persona. I fins ací aquesta correcció. Moltes gràcies per la vostra atenció. De mica en mica s'ompli la pica i que acabeu de passar un bon estiu. Adeu.